Houdini, canal de YouTube en català. Hola i benvinguts al tercer capítol de Houdini, bàsics de Houdini. Notareu que la meva veu ja no té aquella retirada Barry White. Això és perquè el constipat a poc va deixant de fer ell amb mi. I bueno, ja em trobo molt més animat i espero que es noti. Ens vam quedar a l'últim vídeo explicant tot el tema de les flags. I aquí on tenim el toroide. Fixeu-vos que si jo puc clicar en els quadradets que teniu aquí, però també puc clicar en aquests panells, diguem, circulars que hi ha. Per defecte sabeu que el display render, el blue flag, és el que ens permet veure el toroide. Si me vinc a l'esfera, li dono el blau i el que veig és l'esfera. Ens centrarem en el toroide. El segon important és el groc, que es diu bypass, perquè és com un mute, fa un bypass i fixeu-vos que plac, muteja el nodo i no el veiem. Si tornem, ahí està. Tenim aquest que és molt interessant, el nodo d'informació. Fixeu-vos. Ara mateix, aquest toroide té 288 punts o primitives, polígons, i 1.152 vèrtices i 288, aquí, com veieu, polígons. Això és perquè aquest toroide no té subdivisió. Si jo me vinc aquí al subdivide i fico el red flag, això és un grup, el flag de visibilitat, jo puc venir aquí i ara amb les propietats, en paràmetres del subdivision, pam, i li foto aquí bona canya. Si ara vinc a la informació, fixeu-vos com ha canviat tot el tema de points i de primitives. Ara hi ha molt més, perquè aquí, en aquest estat, s'està aplicant tota la subdivisió. Aquest nodo d'informació, aquest tool d'informació, aquesta flag d'informació és molt útil i més endavant us traurà de més d'un problema quan algun nodo us falli, que us prometo que això us passarà, perquè ens passa a tots. I, és qüestió de no posar-se nerviós, veure què està fallant i arreglar-ho. I, repeteixo, aquest nodo d'informació, aquesta flag d'informació, a veure si parlo bé d'una vegada, doncs us serà super útil. D'acord? O sigui, que si repassem el que vam estar comentant, jo tinc aquí el nodo del toroide, i el de l'esfera. I, com vam comentar, donat que estic dintre del nivell de geometria, no estic en el d'object, recordem-ho, jo no puc, o veig un o veig l'altre. El que sí puc fer és la trampeta aquesta del template i fer això. Però l'altre dia vam estar parlant, vaig a fer una miqueta d'espai, d'un nodo tabulador, buscarem un nodo que és un dels més utilitzats, fins i tot molta gent fa shortcuts, que és el nodo merge. Aquest nodo junta. Si us fixeu, els nodos com el de subdivide tenen dos dots d'input. Aquest no té aquests punts, té com una barra contínua. Això vol dir que aquí, ara jo ficaré, per exemple, l'esfera i el toroide, vindrà el blau. Jo tindria que veure els dos. Per què no estic veient els dos? Bueno, perquè, fixeu-vos, estaven un dintre de l'altre, no per una altra cosa. Anem a deixar-ho així. Ara, torno amb Escape al modo View i el que us deia, l'esfera, el toroide i amb el merge, tots dos. Aquest nodo ja veureu que l'utilitzem molt. En aquest cas l'he fet servir per ficar els dos objectes i que es veiessin. Ara jo podria, d'aquí del mes, ficar el subdivide, quan faig així, estic subdividint tant el toroide com l'esfera. I si vinc a informació, evidentment,
veureu que hi ha molta més xitxa aquí del que havia abans, perquè abans el nodo subdividia o s'aplicava a una geometria o a l'altra. Bueno, aquesta és la manera molt pràctica i molt utilitzada amb el vers de fer que dos nodos que són indepes, indepe, està encara en el canal ràpid, si seguim aquestes paraules. Dos nodos que eren independents, a través del nodo merge, s'hagin juntat. Utilitzarem la tecla I per tallar això, i ho deixaré com estava abans. I aquí ja us he presentat el nodo merge, que és un de llarg dels més utilitzats. Bueno, anem a fer una cosa. Vaig a la U, pujo aquí dalt i vaig a netejar-ho tot. Borro els dos nodos i ara vindré tabulador i faré un nodo geometry. Com veieu, li dono a F, que aquí no hi ha res, però bé, de res. Una cosa que aprofito per fer un comentari, en els dos vídeos anteriors he perpetrat uns errors bastant greus, i és que sempre he confós l'eix de les X amb el de les Z. Però revisant els vídeos em vaig donar compte que, carai, tinc aquí, a la part inferior de l'esquerra, molt clarament marcat què és l'X, què és el Z i què és l'Y. Doncs sempre que deia X era Z i quan deia Z era X, bueno, anirem millorant, sí, ho prometo. Estàvem dient, i perdoneu, que el nodo geo, la geometria, no té absolutament res dintre, cosa que és ben normal. Si jo li aplico el handle està, i jo puc moure-ho. Què estic movent? Estic movent aquest nodo de geometria. Res més. A efectes pràctics estic movent res. Amb l'escape torno aquí, entrem i anem a fer una cosa que a la gent ja li encanta, que és farem una capibara. Vinga. T-geometry capibara. I aquí tenim la capibara. Recordeu que podem repassar tant per aquí com per aquí perspectiu els tipus de shading. Jo ja començaré a fer-lo d'on tinc més costum, que és aquí. Si jo poso un wireframe, aquí tinc la capibara en mode wireframe. Per defecte el que ve sempre és l'smooth shaded i després tenim l'smooth shaded wireframe. Doncs, perdoneu, una de les coses que pot interessar-vos és l'ús d'un shortcut que és W, veieu? Per posar-lo en mode wireframe, i ara quan està en el mode actual, que repeteixo és l'Smooth Wife Shaded, si jo faig Shift W, el trec i el deixo en mode shaded o el torno a deixar. Repeteixo, W per wireframe, W per deixar-lo en l'anterior on que estava per defecte, que en aquest cas és l'Smooth Wireframe, i Shift W el deixo només en shaded o en shaded en wireframe. Mira, el deixarem en shaded en wireframe. Són uns altres shortcuts o atajos de teclado en castellà que estan molt bé. Anem a aprofitar que aquest nodo de geometria ja té alguna cosa dintre, ja té una entitat física. Què passaria si jo agafo això? Anem a seleccionar el nodo, disculpeu, i el puc moure. Aquí. Això que us explicaré ara us sonarà una mica marcianada. Però jo realment la capibara, el que és la geometria de la capibara, no l'estic transformant, és a dir, no l'estic movent. El que estic movent és el nodo de geometria. Si jo entro aquí dintre, fixeu-vos, ni translate, ni rotate, ni res. Ell no ha fet res d'això. Tot això, anem a rotar una mica, per exemple, a ni. Recordeu, al botó del mig podeu escollir l'escala a la que voleu treballar i després simplement punxeu i arrastreu i es canvien uns valors.
I aquí veieu, si voleu més canya, ens anem a 10 graus i fixeu-vos com fa un tarn la capibara. Però repeteixo, el que estic transformant és el nodo de geometria, no pas el nodo de la capibara. Si jo vinc aquí a la capibara i li faig rotació, aquesta rotació només afecta aquest nodo de la capibara. Fixeu-vos, si torno aquí i deixo en control el botó del mig, la capibara no es veu bé. I no es veu bé perquè, a més, que les transformades del nodo de geometria, la capibara, per si mateixa, té aquí una altra rotació. Si jo vinc a la capibara i me l'emporto on jo vulgui, aquí té el seu centre. Però si torno aquí, fixeu-vos, al centre del nodo del geometry està el 0, 0. Això, que us pot semblar una marcianada i dir, però aquest home ja està molt gran i què carai està dient, que es prengui ja la ratafia i ens deixi en pau, és importantíssim, perquè heu de tenir molt clar què esteu fent i on ho esteu fent. De manera que, si jo vull que la capibara torni al 0, 0, 0, aquí no puc fer res. He d'entrar aquí a la capibara i tasca, i asunto arreglado, que diuen els castellans. Escape per posar-nos en modo viu, i la nostra capibara, que fixeu-vos, la puc deixar aquí i fer F, aquí la tenim. On toca. Ja us dic, això, que sembla una tonteria i sembla una marcianada, és realment important i jo ho practicaria. I si no ho enteneu, doncs pregunteu, però ho heu de fer bé. Molt bé, disculpeu. Que fa canta està molt millor, però encara no fa fina, així que vaig tirant de glopets d'aigua. Per això haureu notat una pausa, perquè m'estava hidratant amb els futbolistes, cop de hidratació. Ja us dic, és una d'aquestes coses que la gent que ve a Houdini, altres softwares, diguem entre cometes, més senzillets, doncs troben molt estrany. I què carai estem fotent? Però, repeteixo, us ha de quedar superclar aquest tema, Vinga, anem a seguir. Aprofitarem per explicar una cosa que no va quedar molt clara l'altre dia, l'explicarem ara bé, és amb els panells d'aquí dalt, dels principals, teníem el build. El build és el panell on tinc el ratolí, d'aquí, anem a obrir-lo, que per defecte és el que utilitzo sempre quan estic treballant a Houdini. Com us vaig dir, jo passo la majoria del meu temps a Solaris. D'acord? Anem aquí. Com veureu, s'assemblen Solaris i Houdini. De fet, és una eina que està dintre de... Podríem denominar-lo com una eina que està dintre de Houdini, però no són exactament iguals. Me'n vaig a tornar a Build i, com a curiositat, doncs us podem ensenyar alguns més. Games per jocs, grooming per fer pèl, LootDep no el faig servir mai, perquè jo faig servir el LootDep el faig directament a l'espai de Solaris. I què podríem deixar? Text Export, Image... Bueno, és que ja us dic, normalment no toco molts. Vaig a provar Brooming, crec que és la segona vegada o tercera en la vida que activaré Brooming. I com veieu, no s'està veient bé aquí, hi ha un fallo de refresco. A veure... Build... Mira, anirem a Animate, que no es queixin els animadors. Aquest és una UI preparada, preset de UI preparada per animació. D'acord? Jo no he tingut el plaer d'animar mai encara en Houdini, aviat tindré que fer una petita animació, però bueno, més que res era perquè veiéssiu tot aquest tema, que com veieu, que això no ho vaig dir, teniu al costat del Help. El Help jo l'utilitzo, francament l'utilitzo, jo puc seleccionar el nodo Geo, venir aquí Help, i
buscar l'ajuda. Una altra cosa que és molt útil a Help és l'About Houdini, perquè te diu la versió a la que estàs, cosa que això passa en tots els softwares. Molt bé. També, si us fixeu, aquí a la part superior dreta, jo tinc el Help i moure una tab, que és una web page, on puc trobar ajuda. D'acord? Anem a veure si ara aconsegueixo. Vale, me l'he tret damunt. Molt bé. Doncs una vegada explicat això, passem a explicar-lo del costat, que és el radial menu. El radial menu, sí. Ara no recordo, crec que és la C. Anem a veure si tenim sort. Si vinc de la C, exacte. Aquí teniu un menú radial. Molt Merkin menu de Maya. Molt bé? I jo no el faig servir mai, però està bé que ho sapigueu. I aquí tenim caràcter, dynamic, bueno, aquí hi ha un munt de coses. Jo crec que això hauria estar en layout, però bueno, segurament ho he tocat en algun moment. Després, com parlarem de com manipular o com customitzar l'UI, la interface, acabarem deixant-lo tot normal i sortirem de dubtes. Vale, disculpeu, la veu marxa. L'op d'aigua i pelante. Molt bé, vam estar parlant de que aquí dalt hi havia moltes coses. Si us fixeu on tinc el ratolí, aquí, ara després de la suggerència d'un alumne, el Guillem, estic deixant més el ratolí als llocs perquè entengueu millor les coses, a veure si és veritat. La gent jove veieu les coses més clares. Jo estic en la Scene View, però jo puc anar a l'editor d'animació. Aquest render view és el de l'antic Mantra, que era el motor de render inicial que va tenir Houdini, i ja està descontinuat. Una vista de composició, i per exemple aquest és molt interessant. El Geometry Dopsheet. Bueno, el Geometry Spreadsheet, ara no m'he confós. D'acord? Si jo selecciono això i em vinc aquí al Geometry Spreadsheet, el node de geometria que conté la capibara, aquí podem veure una quantitat d'informació importantíssima. L'spreadsheet és com la sala de màquines de Houdini. Disculpeu. Va. És com la sala de màquina Houdini. Es fa servir per un munt de coses perquè te dona un control, una informació absolutament sobre tot. De moment us ho comento, ja més endavant, segurament quan entrem ja a Solaris, farem alguna comparativa entre aquest spreadsheet i l'equivalent, podríem dir, de Solaris, ja parlarem d'això, però jo de moment tornaré a l'Scene View. Ja estem aquí, amb la capibara. Molt bé, he explicat ja aquest spreadsheet. Potser ha arribat l'hora de fer alguna cosa d'aquestes que us agrada, que és començar a remenar amb l'interface. Fixeu-vos, l'altre dia vam dir que si veníem aquí, aquest panell d'aquí, que és Ctrl-V, jo podia maximitzar el viewport que jo vulgui. D'acord? Ja hem tornat, Ctrl-V. Però aquí, a baix, just a baix, tenim un altre, viewport layout. Anem a veure què fa això. Quan jo li dic, aquí tinc les opcions. Sempre estic treballant amb un single view, però podria treballar, per exemple, amb un 4 views. Vale. I aquí teniu la vostra capibara rotllo Maya, amb una vista de perspectiva, amb un right, un front i un top. Tot això, Ctrl-U, me torna a deixar les coses com estaven. Ctrl-2 me fa un split vertical. Ctrl-3. Bé, veieu, vaig canviant de layouts. Està molt interessant. Jo realment quasi sempre treballo així, però bé està que veieu les possibilitats de treballar amb diferents finestres. Ara crec que anem a parlar d'una cosa també superimportant. És tant aquesta icona de plus, de més, que tinc aquí, com les icones de cross, de creu, al costat de cada tab. Per exemple, què passa si jo vinc aquí a l'Scene View i ho tanco
clicant just en aquesta cross. Pum. M'he carregat, entre cometes, a la SimView. I ara podríem començar tots a estirar-nos dels cabells, a cridar, Déu meu, què hem fet? Com puc arreglar jo això? Doncs mireu, amb el símbol més aquest aquí, faig clic i vinc a New Paint Tab Type. Sempre dic Paint, Panel, i és Paint. I una vegada entro aquí, busco, per exemple, en Viewers, i aquí puc veure que tinc SimView. Bueno, anem a donar-li. Hem recuperat a la SimView. Només que ara ja no està el primer, està l'últim. Però bueno, cap problema, Punxar i arrastrar, i aquí el tenim. Hem tornat a la SimView. O sigui que ja heu vist com utilitzar les creus per borrar tabs i el símbol plus per crear un nou tab. Si us fixeu, això està a tot arreu. Jo podria fer el mateix aquí, el mateix aquí. Bueno, està a tot arreu. Què passa si la nostra interface no acaba de rotllar? Per exemple, m'he carregat això i, a més, mireu, anem a aprofitar. Veieu aquesta icona d'aquí, que són com uns punts? Quan poso això, punxo i arrastro, jo puc canviar el tamany de les finestres, cosa que està molt bé. Realment molt útil. Bueno, jo puc fer així. És més, si veieu aquí també tenim unes fletxes que apunten cap a dalt i cap a baix, i jo podria, maximitzar ara el Nodolàndia, però si torno a clicar en la fletxeta d'aquí, pam, ho torno a recuperar. El fet és que és bastant comú, bastant corrent, quan estàs començant, t'encanta jugar amb la Wii, fer molts canvis, i a vegades dius, crec que se m'ha anat la mà i tinc aquí un guiricall que no hi ha per on agafar-lo. Què puc fer jo per recuperar la interface original del programa, com estava quan el vaig obrir per primer cop? Bueno, podem venir a Build i buscar Reload Current Desktop. Reload Current Desktop. Si tot va bé, aquí ho teniu, nois. Tot ha quedat com sortit de fàbrica. Tot està igual que estava quan hem obert. O sigui que recordeu, Build, Reload Current Desktop, us tornarà a deixar el Houdini com ho havíeu tingut a l'hora d'obrir. Molt bé, espero que hagi quedat clar. És molt comú tenir que variar el tamany de les finestres i també és molt comú, molts cops, per exemple... No, després ho explicaré, no em vull avançar, però aquestes fletxes cap a dalt i cap a baix s'utilitzen molt. Molt bé, què podem comentar? Sí, això és bastant bàsic. Estava fent una petita llegida al guió. Avui estic intentant fer més bondat. Si jo punxo un nodo i sense deixar d'apretar l'esquerra del ratolí, puc moure el nodo on jo vulgui. Bueno, bastant evident, i suposo que direu, ja ho sabíem, aquest paio descobert la sopa d'all, però està ahí, teníem que dir-ho. Aprofito que he mogut aquest nodo geo, mireu. Què està passant? Jo puc navegar. Ara mateix el que estic fent és utilitzar la rodeta central del ratolí, de la rata, i fent scroll estic fent un zoom. Però jo puc també amb el botó del mig panejar i amb el botó dret el dono. I evidentment si li dono la F tot funciona. Què passa si m'allunyo molt? Faig així i de cop dius, ostres, he perdut el nodo. Arriba un company o una companya, vol treballar en l'escena i diu, noi, que no veig res, has perdut el nodo. Si li dono a la F, me fa un frame selected. Vaig a duplicar aquest node de geometria. Hi ha dues maneres, copiar, pegar, o amb l'alt, punxes l'alt, mouse, i aquí el tens duplicat. Ara tinc dos capibares. Jo podria venir aquí i aquí veieu que no era broma, que tenia dos capibares. Si jo en la vista 3D faig una F, em centra
només la capibara seleccionada. Si faig una G, a veure si no em falla, ara, me centro les dos. Una petita diferència entre un i altre. Si jo deselecciono i faig F, com no tinc res seleccionat, me centrarà les dos. Si faig G, me va a la vista original, com estava la càmera, en aquest cas la de la perspectiva d'origen. I aquí el mateix. Si jo moc la GO1, la selecciono, i ara me les empesco per perdre-la, i faig en Nodelandia F, se'n centra el nodo que jo he seleccionat. Però, si jo no tinc seleccionat res, puc fer i me selecciona les dos. Crec que també és molt útil i s'ha de saber fer. Una altra cosa, jo tinc la costum, crec que és una bona costum, de quan navego per aquí, en lloc d'utilitzar botó del mig o botó dret sense més, que funcionen, sempre l'acompanyo de la tecla tabulador. I podeu dir, doncs quina tonteria, perquè està fent lo mateix. Però fixeu-vos què passa, recordeu, ara estic en la tecla del mig del ratolí sense més, i tot va molt bé, però a vegades pot passar que tinguis el cursor damunt d'un dels nodos i vols fer panells i, hòstia, caram, ja no estic aconseguint fer cap moviment, navegar dintre del network. El que he fet és amb el botó del mig activar la informació d'aquest nodo. Oh, i què passa si faig botó dret? Estic activant un menú contextual. Clar, ara mateix és molt fàcil. Dius, mira, amb el botó del mig i del dret del ratolí tiro milles perfectament. Però arribarà un moment que això segurament ho tindreu molt ple de nodos. I la possibilitat de que poseu el cursor damunt d'algun nodo és gran. Jo us recomanaria, almenys el que és en Nodelandia, activar sempre, mantenir apretat la tecla de tabulador, de l'espai, la tecla espaciadora, i fer el que tingueu que fer, sense preocupar-vos de si esteu enganxant o no enganxant algun nodo. Crec de veritat que és més que bon consell. Molt bé, què més podem explicar? Molt bé, hem explicat tot això. Mira, anem a fer una llum. Recordeu que podíem fer-la des d'aquí, Area Light. Però ja que estem dient que treballem d'una determinada manera, vindré aquí, escriuré tabulador light i posaré un Area Light. Aquí la tinc. Com podeu veure, la pobra Area Light ara. Anem a posar-la aquí ben centradeta perquè li doni una mica a les dos capibares. Veureu quina il·lusió, la meva filla, quan li expliqui que he fet servir una capibara, dos capibares, per fer un tutorial de Houdini. Records, Lola. Vinga, estàvem dient, he afegit una llum. Això fa que tingui més nodos aquí. Si jo, per lo que fos, em despisto i aquesta llum, veieu, interessant, m'he volgut sortir i ell em diu, no et deixo sortir. No. Però si jo faig així i vaig ampliant, fixeu-vos el que ha passat. Si jo faig una F, guai, no l'he perdut, està aquí. Però mireu això. He fet la L, que és com un endreçador. Vale? Tu quan selecciones alguna cosa li dones a la L i t'endreça les coses. Ara no cal, perquè ja les havia endreçat, però repeteixo. Fas L i tot endreçadet. A vegades us agradarà, com és el cas, a vegades no, perquè ja tindreu muntat tot a la vostra manera i dir, ostres, m'ha destrossat tota l'organització visual que havia fet, però és important que ho veieu. Anem a començar a fer ja coses més pijadetes, no? Jo tinc aquí un nodo que, si voleu, venim aquí
i direm capi 1 i aquí no respon. Què penjaré en directe? Bueno, ja estem aquí de nou. No és que hagi penjat el Houdini, que també es penja alguna vegada, és que la capturadora de vídeo s'ha tornat boja i ha dit que no capturava res més de Houdini, m'ha tocat reiniciar. Tu, coses del directe. Aquí s'ha d'espavilar. Bé, he canviat una mica la cosa, en lloc de tenir 2 capibares, ara tinc una capibara i un noi, el famós Tommy, però estem a la situació que parlàvem, que és, tenim aquí aquests nòduls, i doncs s'ha arribat a l'hora de fer una cosa ja una mica més xula, de dir, escolta tu, i si vull canviar de colors els nòduls? Fixeu-vos, aquí tenim una sèrie d'icones, i en concret, perdó, aquest aquí, Show Color Palette, m'activa el color. És un mateix que fer servir el shortcut la tercera C. Vale. Com funciona això? Mireu, vaig agafar a l'encapi, a la capibara, i li vaig a donar un color, aquest mateix. Ja té coloret. Ara vinc al noi i li dono un color fred. Bueno, està molt bé, ara veurem que té més aplicacions, no és només per fer maco. Disculpeu, encara no estic molt fi. Ja hem explicat lo del color i ara podem explicar les famoses sticky notes, que són aquestes coses d'aquí. Create a new sticky note. No podeu veure sencer perquè la capturadora el talla, però jo puc venir aquí, clicar i m'apareix això, que està molt bé. Fixeu-vos. Per què fem servir aquests sticky notes? Doncs per infinitat de coses, la veritat. Disculpeu. Necessito un altre plat d'aigua. En aquesta sticky note jo puc venir aquí i escriure alguna cosa. Hola, joguiners. I si vull posar un títol, perdó, això és per moure'n. Aquí veieu, perquè aquí no m'ho... Sí, pensava que... Aleshores, això m'ho tanca i m'ho obre. Molt bé. Bé, ho deixarem així tancadeta. O no, perquè explicarem lo del color. Ara jo això ho he fet servir per una tonteria, però jo podria explicar alguna cosa, alguna nota, perquè li deixo... Marxo de vacances, tant de bo, i li deixo a una companya la feina i vull que sàpiga alguna cosa especial del nos del noi. Doncs jo li posaria aquí, hola, tal persona, salutacions, en el no del noi tens que tenir en compte això i això. Això funciona molt bé. No només per companys, sinó que a vegades, seguim amb l'exemple, me'n vaig de vacances, es nota que ja tinc ganes, em vaig de vacances i quan torno obro l'escena i ja no me'n recordo de res de l'escena, ni de com anava jo, ni de la feina, ni de res. Doncs aquí me puc haver deixat un recordatori a mi mateix amb alguna qüestió pràctica que em pot ser molt interessant. Va, anem a deixar això, anem a dir que això ho volem i ho deixarem així. Ara veureu. Va bé. Tinc organitzat d'aquesta manera tan peculiar la meva escena i ara anirem a una altra utilitat que a mi m'agrada molt, que és aquesta d'aquí, el Create Network Box, que jo el faig servir tant sobretot quan treballo molt a Mari o quan treballo... Ja ho diré, no em sortirà a Nuke, perdoneu, el major estàndard del món i no em surt... Bueno, faig així, clac. Mireu, per què me l'ha fet aquí? Perquè jo tenia seleccionat aquest nòdul, vaig a fer Ctrl-Z. Si no tinc reseleccionat, quan faig Create Network, que també, si no recordo malament, és el Shift-O, ell m'ho deixa penjant por ahí, on creu. Jo, per exemple, ho deixaré aquí. I això, per defecte, ve amb aquest to gris. Però jo puc venir aquí, donar-li a la C, i, per què no canvia?
estic donant-li colors, perquè no el tinc seleccionat. Tinc que venir aquí, a aquesta part en concret, i seleccionar-lo. I ara, per exemple, el color fred, ja el tinc. Si jo fico, anem a treure l'acent, ja he fet la seva missió, si jo fico això aquí i això aquí, jo això ja el tinc junt. I aquí podria venir, ara sí, fer doble clic i dir-li, per exemple, Toby. Vale? Això que jo tinc costum de dir-li backdrop, perquè és com li he dit tant a mi com a Mari, em costa molt aquí saber això, name workbox. Jo ja tinc això així i m'he organitzat. I ja sé que aquest és el nodo del noi, que puc entrar, i ara amb la U tornar fora, i les notes, que puc fer així, i el Tommy també ho puc col·lapsar. I deixar-ho ahí. Ojo. D'acord? És molt útil, no és una pijada de dir, ai, mira, està fent el pijo i fotent-li aquí colors. No, realment és útil ordenar d'aquesta manera Nodolandia per un bon treball. I quan feu coses més complicades, vaja que sí sempre us anirà a fer això. Molt bé, doncs jo crec que ja m'he explicat pràcticament totes les coses que us volia explicar. I, si de cas, una cosa que podem fer és, tot i que ho he deixat pel final, què ha passat aquí? Com ha aparegut aquest display options? Li he donat a la D. Aquest és un controlador de les opcions de display del monitor. Per exemple, el background. Això us agradarà molt a tots. Jo, per defecte, sobretot quan treballo amb geometria, m'agrada tenir el modo light. Però aquí veieu que tenim dark gray o dark gray. Anem a provar el dark. Tot fosc. Si us agrada treballar en aquest mòdul, perfecte. Gray, gris o gris fosc. Bé, és important. No només perquè puc canviar el background, sinó perquè es poden fer moltes coses, que ja anirem parlant, però està bé que sapigueu que amb la D s'obre el display options. Doncs jo crec que amb això, tot el que és el vídeo de bàsics, ja el tenim. I crec que no farem res més. El següent vídeo serà molt curtet, i és una cosa que vull fer, perquè és molt friki, que és explicar-vos una mica per què no modelo mai en Houdini, o pràcticament mai. Sí que faig modelat procedural, però normalment quan necessito modelar alguna cosa tinc costum de fer-ho en Maya, ara estic aprenent a fer-ho en Blender, però és estrany que ho faci en Houdini, tret algunes coses. Però, bueno, crec que serà un vídeo interessant, i res, ens acomiadem, espero que el meu constipat vagi millorant, i que cada vegada fiqui més la pota, i bé, fins aquí la cosa.